Vostè primer. A RAC1 amb Marc Giró. Miquel Missé, que també ve finet, no? O com? Sí, anem. Demà a la tarda, de la mateixa manera que va passar fa uns dies, un grup, principalment d'homes, s'ajuntarà a una plaça de la ciutat de Barcelona per cridar principalment Puta Colau. La gent de Desocupa, la gent de Vox i altres succedanis. Que milers de persones s'ajuntin a cridar Puta Colau i ningú es sorprengui de res ja, crec que és només el símptoma d'un procés d'estigmatització d'aquesta figura política que s'ha produït ja a molts nivells i això és el símptoma final. Et puc dir una cosa? Ahir, la Lucía Ligmar, la nostra amiga companya, gènia, escrivia al País un article que deia Mad Men i el sexisme a través de les xarxes socials, que també fa una reflexió en aquesta mateixa línia, que nosaltres estem molt tranquils en línies generals de la quantitat d'insults i de vexacions i de maltractament que les dones reben a través de les xarxes socials, etc etc. El País ahir, Lucía Ligmaer, també en aquesta mateixa línia, que per cert, ahir el País, històrica edició, perquè tenien portada una vinyeta de Flavita Banana. Sí. Jo me l'he guardat. Molt maca. És excepcional. Molt xula. Que de la Valla. Que posi una vinyeta en portada. A més gran, era grossa. No, en portada. Perdona, Miquel. Bé, doncs, volia començar per aquí, perquè, clar, jo dic això, de que hi ha una gent que s'ajunta per dir Puta Colau, i la majoria de gent d'esquerres no comulga amb aquests insults masclistes. Però del que sí que voldria parlar és que jo sí que crec que hi ha una certa toxicitat que ha anat impregnant a moltíssima gent, ens ha anat impregnant una mena de soroll, una mena de ràbia particular contra Ada Colau personalment, que impedeix, de fet, valorar l'obra del seu govern, el seu projecte de transformació. I és el que avui voldria analitzar en la meva secció. Es tracta de fer l'exercici de pensar quins elements operen en la nostra manera de votar, amb tota la humilitat que puguem, i sobretot entre la gent d'esquerres que vota a Barcelona, que no votarà Ada Colau, o almenys que ara mateix té seriosos dubtes de fer-ho, o no sap què li passa però sent una contradicció en fer-ho. Jo tinc una hipòtesi per començar. Jo crec que Ada Colau ha estat construïda mediàtica, social i políticament com un personatge al que se li han fet moltes atribucions sexistes. Poso alguns exemples només d'això, que funcionen com a antagonista. Ningú es pregunta com és Trias com a pare, ni si Collboni és suficientment guapo, ni com és Maragall com a marit, ni si la corbata de Trias estava ben combinada ahir al debat de TV3, ni parlem de Collboni dient-li Jaume, ni esperem que el Maragall ens caigui bé en persona. Sobre tots aquests candidats... Tot això que has dit molt bé, però la corbata de Trias, el Trias amb les corbates no falla. Ahir estava molt bé. Però sobre tots aquests candidats... Si hi ha algú que vesteixi bé la corbata i la camisa, és Xavier Trias. Cert. Però el de més ja podem parlar de les corbates. Doncs volia dir que sobre tots aquests candidats hi ha una certa distància que la gent hi posa. I amb Ada Colau aquesta distància es trenca. I per això la relació de molta gent amb aquesta política ha esdevingut ja una qüestió personal. Aquest soroll sobre la seva figura ens ha intoxicat una mica a tots, a homes i a dones, i sobre això jo voldria plantejar 3 arguments per explicar per què crec que passa. Molt bé. Primer. El primer, i el més evident, perquè és una dona. En la política institucional opera fortament una lògica sexista, perquè es tracta d'un univers masculí, i cuidado, masculí no només vol dir un univers d'homes, sinó principalment de valors culturals associats a lo masculí o a la masculinitat tradicional. La competició, la contenció emocional, la suposada neutralitat, la duresa, l'agressivitat, l'absència de vida personal. Ser dona en política, sí o sí, és ja a partir d'un desavantatge. Per això algunes dones polítiques decideixen compensar-ho reforçant aquests valors. Però el fet de ser dona és molt obvi i és un tipus de sexisme que la gent progressista identifica molt ràpid. Dir-li puta, peixatera o que no es vesteix bé són estigmes que no quallen entre la gent d'esquerres. Per tant, segon argument, jo crec que aquest estigma s'explica també per les polítiques que ha fet, per la transformació social i urbana que està portant a terme a la ciutat de Barcelona, la reorganització de l'agenda política, parlar de temes que abans no es parlaven, des de respirar oxigen, evitar un desnonament o posar un cangur municipal per nens i nenes. Això moltíssima gent progressista veu racionalment que és positiu, és objectivament millor, és una bona idea, però llavors, per què aquesta mania personal? Per què aquesta tendència en alguna gent de reconèixer la millora, però negar-li el reconeixement al govern d'Ada Colau? Doncs jo crec que aquesta racionalitat té un perquè que és el tercer argument. Crec que la transformació que ha proposat aquesta política no és només en les accions, sinó també en la manera de fer política. La manera de relacionar-se amb la ciutadania. Poso exemples. Ada Colau vol cooperar, no competir. Per això exhibeix tota l'estona com a èxit els seus pactes, amb el PSC, el seu soci a Barcelona, amb la Generalitat posant-se d'acord amb coses, amb Pedro Sánchez i la llei de vivenda. Collboni, en canvi, només se'n vol distanciar.
no està orgullós d'haver pactat res. Ell, en canvi, només vol parlar de seure i pactar. Ella. Pactar, sí. Això fa veure ahir el debat una mica, Totalment. no? En el debat, no té problemes en dir, escolti, jo amb això tal, tota fins i l'estona tot... diu, és molt positiu per mi pactar, i a l'altra banda el que diu, bueno, jo he governat amb tu, però jo no soy nada contigo, quan ella diu, pues la regidora de tu partido és la mía. Vull dir que és una lògica inversa, en aquesta no? línia, la senyora Parera, de Valents, que tampoc... cadascú, però també hi ha un moment que va dir que havia Insta a pactar, sí. Insta a pactar, i a més, amb els pressupostos, per exemple, diguéssim, jo els he firmat perquè l'acusaven aquesta Cirera, de que, escolta, vostè ha fet els pressupostos, i la Parera va dir, bueno, aquest tipus de fer política està bé. Després la Parera té coses jo crec que aquesta cosa de posar en valor pactar i proposar que la teva proposta és pactar amb l'altre, que no està d'acord amb tu amb tot, és anar completament contracorrent del que coneixem tradicionalment com a política. Cedir, compartir, cooperar, va en contra totalment de la lògica més masculina d'una campanya electoral. Ada Colau, d'altra banda, vol parlar des d'una posició honesta. Això què vol dir? Doncs rebutjar fer servir notícies falses, rebutjar fer servir dades falses i, sobretot, reconèixer que hi ha coses que no han anat bé i que s'han de millorar. Això també sorprèn moltíssim d'Ada Colau. Reconèixer les debilitats, a dir, és veritat, vull dir que aquí hi vam tenir un problema, i això va totalment en contra de la lògica masculina de la política, reconèixer una debilitat, una cosa que sí, s'ha de millorar, aquí, bueno, hem de fer-ho millor. Ada Colau, per tercer element, no posa distància emocional en la seva relació amb la ciutadania. Mostra les seves emocions, com per exemple la preocupació, la tristesa, la felicitat. Això és anar en contra total d'una lògica masculina que seria posar completament distància emocional. Per exemple, ella parla dels fills, parla del col·le, parla del cansament. Això està completament fora de lloc. I aquesta actitud que la política penalitza i que molts mitjans ridiculitzen és, per mi, la seva enorme fortalesa, però també és el lloc per on l'estigma s'ha alimentat més, i jo crec principalment entre gent d'esquerres. L'exercici acaba així. Anem a fer-ho al revés. Si Ada Colau fos un home, que arriba a les seves terceres eleccions amb possibilitats de tornar a guanyar, fet absolutament èpic i excepcional, moltíssima gent diria que és un geni, que és un polític visionari, que és un polític valent que ha portat a Barcelona a fer una revolució urbana i social i històrica, indiscutiblement. Però, en canvi, opera l'estigma de manera forta, i per això els seus contrincants no li parlen des d'aquest respecte. No li parlen com si fos un polític que ha liderat una transformació brutal, sinó que ho fan amb condescendència, amb paternalisme. Quant de tot això està present en el nostre vot? Quant de tot aquest soroll anticolau que porta uns anys construint-se ens ha anat impregnant a tots? Quant d'aquest soroll aconsegueix que l'arbre no ens deixi veure el bosc? No votar-la des d'una posició infantil de qui espera d'aquesta persona en concret que li caigui bé. Aquest enfado que no té una altra cosa a veure amb que, bueno, no estàs precisament molt enfadat perquè voldries que li hagués sortit tot millor i més ràpid? Que t'enfadis amb ella per moments no indica que confies de fet en el seu compromís. No votar-la per castigar-la no és una mica castigar-te tu, perquè no es la votes perquè l'altre és millor, sinó perquè és un vot de càstig. Càstig a què i a qui? Aquest m'enfado i no respiro pot acabar realment amb que no puguem respirar literalment. I amb això acabo. I després això, en psiquiatria, això, quan vas a teràpia, passa molt, que et diuen a les psiquiatres, ui, cuidao amb segons què fas, que no sigui que comencis castigant-te tu mateix, per començar. Fem coses que ens fotem uns lius que la primera castigada és una mateixa. Això som la monda, la gent. Tota aquesta reflexió, i amb això tanco, la feia després de tants dies de venir aquí a la ràdio a divagar sobre qüestions de gènere, sexualitat, el seu impacte en el nostre imaginari, i avui volia parlar sobre com tota aquesta cosa que sembla que sobrevola, aquesta cultura sexista, impacta també en decisions que prenem, a vegades complexes, no? Perquè hi ha molts elements que operen. És obvi que jo faig aquesta secció perquè jo votaré a Ada Colau. Menys mal, perquè tens aquesta perorata. Però jo ara votaré a Trias. Dic, penso que, i faig aquesta reflexió perquè penso que tota la gent d'esquerres hauria de fer-ho. Evidentment, la gent farà el que faci, però jo crec que està bé detenir-nos un instant a reflexionar sobre quantes coses estan pesant en aquesta decisió. I crec que voldria dir que justament estem premiant, quan votem aquí, una altra agenda, però sobretot una altra manera de fer política, que té alguna a veure amb tots els discursos feministes dels quals no omplim la boca. Voldria dir que comencem a entendre que tot això que s'estigmatitza amb Ada Colau és, de fet, el millor de la seva proposta. Una altra cosa que també passa amb Ada Colau i amb altres polítiques és que tu dius Ada Colau, no sé què, i s'inicia una batalla campal a Twitter que dona raó a aquesta secció. Que dona raó a aquesta secció. Que ja no estem valorant una obra de govern. Però està a límits insospitats, o sigui, i que només ha començat, però vamos, un dia també va passar per aquí, també per a Twitter, no veig... Doncs és això el que hauríem de pensar. És una cosa que és increïble, no? Sí. Bueno, de totes maneres, els atacs a les dones a les xarxes socials estan a l'ordre del dia. El 90% de les dones vinguin d'on vinguin. Ahir, la Lucía Ligmae, al País, hi ha un article respecte a això, als atacs
a les xarxes socials en dones que tenen una posició política o pública, ja siguin artista, pot ser un artista, pot ser una actriu, pot ser una política, pot ser jo que sé què. Que tinguin veu, no? Que tinguin una veu que i ocupin un espai públic. Això es veu que està molt bo, i a més remet també a un article de la revista Pícara, que amb dades, etc, doncs recolza el que dius tu, que és una vergonya. Literal. L'aplaudiment per Miquel Vicent. I escolti, votin el que vulguin, Ens faltaria. Aquí cadascú s'ofega amb la soga que vol. Senyores i senyors, amb tots vostès...